Gràcies a l'Associació de Salut Mental de Ponent per tota la feina que fa, ara en parlarem, i també per haver-nos portat aquest matí aquí. Tothom que s'aplega avui aquí a la seu amb un objectiu comú, reclamar tots junts més prevenció en la salut mental. Ho sabem, ho hem sentit en moltes ocasions, ho hem vist escrit en molts documents. Cal apostar per la salut mental i potenciar estratègies des de tots els àmbits. I exigim avançar per incorporar la protecció i la defensa dels drets de les persones en tots els àmbits. Volem una cartera de serveis que n'incrementi els existents i n'incorpori de nous en educació, salut, integració social i laboral i habitatge. Alcem la nostra veu per demanar al govern que lideri aquest procés. Feliç Dia Mundial de la Salut Mental! És un plaer, en nom de la Diputació de Lleida, estar avui en aquest acte de celebració del Dia Mundial de la Salut Mental en aquest espai emblemàtic com és la Seu Vella. Iniciatives com l'Activa són esperançadores, però cal garantir la continuïtat d'un programa com aquest. Si cal fer retocs i modificar alguns aspectes, doncs es fan. Però sigui com sigui, cal garantir que un programa de suport i empoderament passa a formar part de la cartera de serveis públics. La malaltia mental és alliçonadora. Ens obliga sempre a tocar de peus a terra, a buscar de nou l'equilibri entre l'agraïment i la reivindicació, entre l'exigència i la certesa que no podem resoldre tot allò que no està al nostre abast. Quan parlem d'atenció, de salut i de social, posar la persona al centre, doncs, significa tenir tota aquesta empatia i, per tant, saber adaptar les estructures de l'administració al servei, òbviament, de les persones. Hem de seguir, evidentment, i feu molt bé reivindicant, peces d'equipaments públics dedicats i atenció mèdica i social. Aquí hem de progressar. Nou model comunitari. Aquesta és la clau. Vol dir tenir gran consciència dels determinants socials. Fent polítiques assistencials no ens en sortirem. Hem de tenir una societat igualitària, perquè si no sabem que la desigualtat es converteix en problemes de salut mental automàticament. Jo avui, ara i aquí us dic, sapigueu una cosa, hi ha una decisió que ja està presa, independentment de com siguin els pressupostos, que és que l'any 2017 la salut mental tindrà l'increment pressupostari més gran de la seva història. Per poder fer canvis nous, tinc unes sabates, tinc uns cordons nous, tinc aquesta cançó. I us dic a Lleida sempre, amunt la salut mental, amunt aquesta gent que tant s'ho ha treballat i ho ha suat. Avant sempre! Gràcies! Gràcies per aquesta bonica cançó.